No volem viure amb por i no viurem amb por. I per tant, el que està en joc des de fa uns mesos, uns anys en aquest país, és els seus drets i les seves llibertats. Són els seus drets civils, els seus drets socials i el seu dret a l'autodeterminació. No renunciarem mai al dret a la llibertat d'expressió, ni al dret a la protesta, ni al dret a la manifestació. I per tant, nosaltres entenem que mantenir els llaços grocs, mantenir les estelades, és llibertat d'expressió. Denunciem un nou intent de l'Estat per limitar i vulnerar un dels nostres drets essencials, uns drets que tota democràcia ha de permetre. Doncs ho lamento moltíssim, perquè aquest país ha fet dels valors de la democràcia, dels valors de la justícia i del valor de la no violència la seva raó de ser. Doncs això, que respecti els valors essencials d'aquest poble, que deixi de crispar, que deixi de denunciar, que deixi de presentar querelles preventives o querelles postpreventives. Es passa la vida presentant querelles, Ciutadans. I això no és fer política, que faci política. Li demanem això, que faci política, que debati, que presenti les seves propostes, que en el Parlament, que és el lloc on prenem les decisions, doncs presenti les seves propostes i que si creu que hi ha el consens suficient en el Parlament de Catalunya per guanyar-les, doncs ho veurem. De moment el que està clar és que el Parlament de Catalunya va votar que l'estelada era un símbol que representava un anhel de llibertat i va votar en contra de retirar els llaços grocs dels edificis públics. I això a mi em sembla essencial. Si Ciutadans creu que això no és correcte, que presenti una resolució del Parlament de Catalunya a veure si aconsegueix que el Parlament de Catalunya, per majoria absoluta, estigui en contra dels llaços grocs. És aquí on hem de fer la política, no l'hem de fer els jutjats i els tribunals.